Hola, soy la Laia Descamps y vinc de l'Institut Centrassos. Realmente, guanyar aquest premi significa molt perquè és el de la millor defensa, per tant vol dir que m'he expressat d'una bona manera, com ells esperaven. Llavors és molt gratificant. I la meva experiència dins d'aquest concurs és molt bona. Realment ho valoro moltíssim, ja que es valora tot l'esforç que hem fet durant diversos mesos i res, guanyar aquest premi doncs és una bona cosa i molt contenta. Moltes gràcies.